Senyor Les Fonts, per la seva banda, va viure diumenge les finals del campionat de Catalunya Sub-21, que disputaven tots els campions dels grups de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. La final la van jugar el representant de Barcelona, l'escola Palcam, i el club bàsquet Garrotxa, campió Sub-21 de Girona. Els dos es van enfrontar després de superar semifinals el Tarragona i el Pedagogium de Lleida, respectivament. Però tot i comptar amb el suport de l'afició, el Garrotxa no va poder superar l'equip visitant i va perdre per 78-68, tot i acabar la primera part per davant en el marcador. Així, el títol de campió de Catalunya se'l va emportar al Palcam barceloní. El partit ha estat molt complicat. Al principi el públic ha ajudat molt, l'equip local ha posat 40 punts a la primera part i estaven realment sobre nostra. Han estat molt encertats de 3, però ja en el descans hem anul·lat el seu millor jugador de 3, els hem secat, han ficat la meitat de punts a lo que és la segona part i el nostre joc en atac ha seguit sent fluid i per tant ens hem emportat una victòria amb molt de treball. Al principi ens han entrat els tiros i malauradament sempre la defensa depèn en part de l'atac i el que no ens han entrat a la segona part ens hem vingut una mica baix. Tot i així hem estat sempre dins del partit, vull dir, al final a l'últim quart hem remuntat, encara ens hem ficat a dins, la grada ha fotut un plus que ens ha ajudat encara a treure les forces on no n'hi havien perquè estan morts i tot i la derrota és una culminació d'una grandíssima temporada de tot l'equip.